Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. S'havien pres i posat en funcionament totes les mesures necessàries per poder celebrar el procés electoral malgrat el context de pandèmia. Però l'actual evolució de la Covid-19, amb tota Europa patint les conseqüències d'una tercera onada que està superant totes les previsions, evidencia que mantenir la convocatòria a la data prevista és un risc inassumible a nivell sanitari i un perjudici per la participació que ha de legitimar tot procés democràtic. Es tracta d'una decisió molt meditada i molt raonada, presa després d'un procés de deliberació amb tots els partits amb representació parlamentària, que ens ha permès construir un ampli consens en relació a la nova data de les eleccions. A tots ells, els agraeixo la predisposició a col·laborar amb el govern a l'hora de dissenyar un procés electoral adaptat a la Covid-19 i, sobretot, la comprensió que han mostrat davant la necessitat de buscar una nova data electoral. El nostre compromís, fins a la celebració de les eleccions i fent-nos càrrec de l'excepcionalitat del moment, no és altre que comparèixer, les vegades que faci falta, a la Diputació Permanent del Parlament per tal de retre comptes de com estem fent front a la pandèmia i alhora buscar espais de diàleg i de cooperació amb totes les forces polítiques per enfortir el compromís col·lectiu en la lluita contra la Covid-19. És per això que demano que tots mantinguem l'actitud responsable que hem mostrat avui i que aïllem la pandèmia de la disputa electoral. No contribuïm a confondre més la ciutadania en un context tan dur com l'actual per pur càlcul electoral. Siguem responsables i estiguem a l'alçada de les dificultats del moment. Traslladem les eleccions el 30 de maig perquè el procés electoral no coincideixi amb les setmanes més difícils de la tercera onada de la pandèmia. Traslladem les eleccions el 30 de maig per tal que ningú hagi de renunciar al seu dret a vot per por a contagiar-se. Volem salvar vides i volem preservar el dret a vot de tothom. Venen setmanes on tots i totes hem d'estar centrats únicament i exclusivament en l'evolució de la pandèmia i en la necessitat d'evitar, de totes totes, el col·lapse del sistema sanitari. Res ens ha de distreure. Aquesta ha de ser la preocupació prioritària de tots i cadascun de nosaltres, per responsabilitat, per compromís i perquè, en el fons, hi ha la vida, ens hi va la vida, l'única cosa en aquest món que és irrecuperable si es perd. Aviat farà un any de l'arribada de la pandèmia a Catalunya. Una crisi sanitària, social i econòmica i emocional, sense precedents per a la majoria de tots i totes nosaltres. Una crisi que s'ha emportat massa vides. I una crisi que ens ha abocat a la més absoluta incertesa. Ha fet emergir de nou pors i angoixes i ha fet emergir de nou solitud i tristesa. Però davant de totes aquestes adversitats, davant de totes aquestes dificultats, els valors de la cooperació i la solidaritat són els que ens han de fer recuperar l'optimisme, ajudant-nos a pensar en col·lectiu, a reforçar el nostre compromís social i comunitari i a treballar sempre pel bé comú. Des del primer dia estem dedicant tota l'energia a combatre la Covid-19 i la crisi econòmica que ha provocat, sense descans. Buscant l'equilibri impossible entre les necessitats sanitàries, les necessitats socials, les necessitats econòmiques, les necessitats emocionals de la ciutadania. I tenim clar en tot moment que, malgrat les enormes dificultats, aconseguirem derrotar la pandèmia i sortir més forts d'aquesta crisi. Per això avui el govern de Catalunya també vol obrir una nova etapa on redoblem tota l'energia per superar la pandèmia, enfortir-nos a partir d'altes dosis de treball compartit davant els objectius comuns que han de situar la ciutadania al centre, superar les difícils setmanes que venen i començar a enfilar la recuperació. Avui anunciem una nova data de les eleccions, el 30 de maig, amb un clima menys propici per la pandèmia i amb una part de la població
ja vacunada. Però sobretot, avui refermem el compromís del govern amb la ciutadania de Catalunya per superar la pandèmia i per encarar el millor futur amb tota l'energia i amb tota l'esperança. Moltes gràcies.